Samites, tot a lloc, benvinguts aquí al nostre canal un dia més. I avui, nois, com que l'altre dia vaig veure un documental molt xulo de bàsquet que es deia The Redeem Team, farem, nois, no sé si us sona el documental, la final de la selecció d'Espanya contra la selecció dels Estats Units al 2008, nois, als Jocs Olímpics. Us sona? I tant, partidàs. O sigui, et juro que és un dels partits que més vegades m'he vist en la meva vida. Partidàs brutal. Pues, Adri, si no t'importa, dona-li play en 3, 2, 1, som-hi! Endavant! Perfecte, aquí veiem l'escalfana dels dos equips i, nois, us explico una mica el context. Els Estats Units venia de perdre els Jocs Olímpics de 2004, va fer el ridícul, va perdre també el 2006 al Mundial i jugadors com LeBron, com Dwayne Wade, com Carlos Boozer, com Chris Bosh, volien refer-se una mica del mal sabor de boca i es van tornar a presentar el 2008, aquesta vegada amb Kobe Bryant, per intentar trencar aquesta mala ratxa i aconseguir l'or d'una vegada per totes. Aquí veiem a Carmelo... El partit molt igualat, Digue'm, Adri, perdona? Que a l'inici del partit molt igualat. A l'inici del partit i tot el partit va ser molt igualat. De fet, als Estats Units tenia un equipàs. Aquí veiem a Dwayne Wade. Espanya anava per davant al principi i Ricky Rubio, que aquí crec que tenia 17 anys. Era el seu primer torneig, si no recordo malament, i va fotre un partidàs. Un partidàs increïble va fer. No ho sé, però d'Espanya pràcticament és l'únic que continua jugant, no? D'Espanya hi ha en Marc també, però bueno, el que fa no sé si es considera jugar. No, és broma. O no. I en Rudi també està jugant, i l'Àlex Montbrú també està, però està d'entrenador. Sí. I als Estats Units brutal, tot el que et puguis imaginar i més. Veurem per aquí Kobe Bryant, veurem Chris Paul, veurem Dwayne Wade, veurem Carmelo Anthony, LeBron James, Aaron Williams, Chris Bosh, llista interminable de megaestrelles, Dwight Howard, que en aquell moment era top, brutal. Era un equipàs, aquell Estats Units, era impressionant. A més, gairebé tots estaven al seu top o ja eren estrelles. Totalment. Final del primer quart, 31-38, vale? Brutal. Marcador increïble. I segon quart començava als Estats Units agafant avantatge, aquí ho veiem, però Espanya a poc, anar fent, aquí veiem un rebot de Marc Gasol en atac, intentava tornar-se a ficar, Carmelo, especialista en els triples sempre amb els Estats Units, anotava aquí ara, i ara aquí Pau Gasol, falla, no sé per què hem ficat aquest partit, però bueno, està bé, seguim. I aquí 38-48, aquí, nois, jo crec que Espanya anava una mica endarrere i preocupats una mica, poder. Sí, però no hi ha una sensació per això, que anés a perdre molt. A la primera fase sí que va ser molta diferència, però aquí sí que ja no donava aquesta sensació. Ja veies el partit, les sensacions eren diferents i molt igualat ho veies des del principi. Sí, però aquí de 13 ja, mira, 42-55. Exacte, però aquí Rudi fa un passe increïble cap a Felipe Reyes. Van jugar molt bé aquí, sobretot Pau Gasol, Navarro i Rudi, crec recordar. I hi ha una jugada de Rudi que veurem ara, que flipareu. Rudi intenta entrar, canasta típica a la lliga de veterans, que no sé ni com la faig, mentre espera aquí la pilota dels Estats Units. I Espanya perdia de 12, però ara veurem aquí a Rudi, típic triple seu, m'aparo i anoto. I ara és Dwayne Wade. Que raro que no fes res de teatre, per això. Tonteries. Un altre de Rudi, mira com va aquí davant de Tayshaun Prince. Pum! Tu has vist les estadístiques de triple, tio? Sí, brutal. Els Estats Units porta 8-11. Sí, va ser un partit. Aquest partit, nois, no sé si us en recordeu que va haver molta polèmica, sobretot pel tema dels passos, Sí, als Estats Units vaig sentir el documental que algunes regles eren diferents, òbviament, i que es van haver d'acostumar, però que, bueno, és molt complicat quan ho tens tan interioritzat. Felipe anota aquí una canasta complicada i Espanya es ficava 6 a falta de 7:53 per acabar el tercer quart. Canasta de Kobe, però... Aquí s'estan precisament de passos, que per mi ho eren en aquella època, perquè ara amb el pas 0 pots dir no ho són, però aquí eren passos. Bona canasta aquí de Pau, Ricky li fan falta, no la piten, i és en Marc, que falla una canasta bastant fàcil. I ara de 4, Sí, partit igualat, això és una passada, perquè realment no és el mateix tenir un Wade, un Carmelo, que un Montbrú, un Felipe Reyes, saps? Que amb tots els respectes han sigut molt bons, però, saps? Sí, clar, no són el mateix tipus de jugador, però igualment
Els d'Espanya s'ha de dir que eren molt bons. I mira que jo volia que perdessin, Aquí veiem a mi el que em Navarro. continua flipant és el resultat. O sigui, hi ha un pilot de partits que aquest resultat ja seria al final i tot just estem al tercer quart. Sí, molta anotació. Increïble, Increïble com van jugar. Aquí veiem No recordo malament, igual ara m'equivoco, però em sembla que aquest està considerat el millor partit de bàsquet FIBA, de seleccions. Pot ser, no el més emocionant, bueno, sí emocionant, pel que no va haver cap canasta clutch, però sí que va estar molt igualat i molt d'encert, no? I entrem a l'últim quart amb 9 punts. Aquí veiem els Estats Units parlant abans de començar l'últim quart. Navarro falla, però és Pau Gasol que posa el seu equip a 7. I atenció ara, bona liup aquí entre Rudy i Pau Gasol a 5. I aquí LeBron passa a Carmelo Anthony i falla. Atenció perquè es vola per Ricky. Ara és Rudy. Atenció perquè es fiquen els dos a falta de 8 minuts. Aquí en el documental deien, va ser als Estats Units, els jugadors, deien, ens vam adonar compte aquí de que Espanya no marxaria mai del marcador i que el partit seria igualat fins al final. Aquí ho vam parlar a temps mort i ara veureu com surt als Estats Units. Deron Williams amb la pilota. Que també Deron Williams aquí era hòstia. Juga per... del seu cap, però aquest jugador és espectacular. Sí. Canasta aquí de Kobe per començar a ampliar diferència, però Rudy no els hi deixaria... Mentida, sí que els hi deixaria perquè feia... Deron Williams era el triple i d'estar a 2 a estar a 7 en un minut. Aquí ho tens. Rudy ara intenta entrar, falla una altra vegada. I nervis a Espanya, Sí, el realitzador està molt capficat en que veiem que Rudy no va jugar bé. Segurament hauria ser del Barça. O igual era jo. Sí, no? L'has muntat tu el vídeo? Ah... ¡Qué cabrón! ¡Mucha posta! ¡Qué cabrón! Atenció perquè anota Kobe i Espanya ja perd de nou. Rebot ara aquí és LeBron, fent exuberància, i es ficaven a 11 a falta de 5 minuts. Atenció això! Ojo Rudy! Ojo Rudy! Pam! Vaya matazo! Aquest mateix és històric. És brutal. A la cara de Howard, que era el màxim taponador de la lliga. Era brutal. I no sé si era Dipo ja en aquell moment, és a dir, màxim millor defensor de l'any a la NBA. Sí. Tornen a estar 5, Digues? Que tornen a estar 5 punts. Ara ja no. Exacte. Ara ja no, ara ja Kobe... Tenia Kobe en els moments finals, és com tenia Kevin Durant, és com garantia de seguretat. Que ja tothom. Sí. Aquí era un 3+1, molt clar. Anota aquí el... Escolta americà, i ara és Navarro que comença a fer bombes. Primera bomba, ens fiquem a 7. Pilota que agafa ara Don Kobe. Anotarà aquesta. Anava a dir, hòstia. Navarro és interna. Carlos Jiménez, que no sé què feia aquí jugant ara, però bueno, igual. Es posa... En aquella època era jugador important i bo, Sí, tant. Que no treball fos era molt clau. Pot ser. Temps mort aquí perquè s'hi caben a 6. Coach Gate, aquest any ja no entrena. Sí, i Navarro notant aquí tirs lliures, es posaven a 6 i ara a 5. No, falla Navarro, que és estrany això. Atenció perquè estan a 6, no ho té tancat encara als Estats Units. Kobe Bryant anota. Que important, Kobe Bryant en el partit. I aquí veiem que Espanya ja no pot fer res més. I perden de 11. I aquesta va ser la retenció. La medalla que va guanyar als Estats Units per demostrar que, si volien, seguien sent els millors jugadors del món. I, nois, què us ha semblat a vosaltres? Home, jo crec que era un partit que, vist ara, l'havíem de tenir en el canal. En Sergi recordava que és un dels millors partits, si no el millor de la història de FIBA. I jo continuo al·lucinat amb el marcador, especialment a la mitja part, que vagin 68-69 a la mitja part. Hi ha molts partits que hi ha equips que no arriben a 70 punts, O sigui, flipant, bàsicament. No, jo també això, partit és espectacular. Ja dic, és un d'aquells partits de... Com ets petit, comences a veure més sovint el bàsquet, que a més el feien en obert. Si no recordo malament, el van fer per la 1, de la televisió espanyola, i tot i que jo volia que Espanya perdés, m'agradava que estigués el partit amb Espanya a prop dels Estats Units per seguir veient com els dos equips jugaven un partit espectacular. I la veritat que m'agrada molt que l'hagis portat aquí al canal per poder reviure un partit memorable.
va ser igualat perquè va juntar diverses generacions de jugadors espanyols i estatunidencs, que en aquell moment era el seu top moment, i jo crec que això és guai, saps? Però no, espero que també us hagi agradat a vosaltres espectadors i espectadores. Com diu sempre en Sergi, que jo sempre me n'oblido, doneu like a YouTube, doneu claps a CapClub, doneu likes a Instagram, doneu likes a Twitter, feu molt de feedback, que l'agraïm sempre. I res, nois, com diem sempre, per acomiadar, bon dia, bona tarda i bona nit, i ens veiem Al proper partit. Adéu. Adéu, adéu. Adéu.